Avui parlem amb l'Ignasi Font Huertas, nascut a Sabadell el 1983. Il·lustrador, dissenyador gràfic, publicista i creador iconogràfic en un sentit ampli. Vaig agafar una frase de Le Corbusier que diu: prefereixo dibuixar abans que parlar. Totalment. Perquè dibuixar és més ràpid i sobretot deixa menys espai a la mentida. Això et passa a tu, Ignasi? Això em passa molt, passa molt. Prefereixo mil cops dibuixar que explicar les idees i al final la meva zona de confort és el llenguatge visual. Perquè dibuixar és una feina que és bastant solitària, no? Sobretot quan veiem aquest treball dels llibres que has fet les portades o has fet les il·lustracions dels interiors. És molt una feina de dir, agafo el llibre, agafo aquest significat i intento explicar-lo perquè la portada ens convidi a llegir-lo o a comprar aquest llibre. Explicar-lo sense explicar massa, no? Aquesta és una mica la fórmula que funciona, sobretot a nivell editorial, amb aquests exemples, que hi ha trets bastant característics de l'estil de cadascú. En el meu cas sempre intento amagar molt els personatges, deixar aquest espai, aquest marge a la imaginació del lector, que se'ls construeixin ells. Per això és molt paisatgístic el que faig, sobretot per això, és una cosa premeditada. I com vas començar a la teva carrera artística? Perquè, clar, tu ets il·lustrador, ets també del món de la publicitat, com un creatiu iconogràfic bastant genèric, sense centrar-se en una disciplina concreta, una mica tot. Sí, això no és tan premeditat, és una cosa que s'ha anat donant buscant el meu lloc al món professional. I sí que és veritat que de primeres, o sigui, al principi, quan jo era jove i pensava, projectava què volia fer, sí que m'imaginava amb il·lustració, amb còmic, o amb coses una mica més vinculades amb això, i al final s'ha donat el cas que vaig començar a treballar en estudis de disseny vaig passar a publicitat, passant d'estudis a productores, i vam acabar fundant amb uns socis que tinc Bungalou, que és la companyia. Bungalou és el nom de l'empresa que comparteixes la direcció amb diverses persones, no? Som 3 socis i que ja ens coneixíem d'abans, de treballar junts, i vam decidir fundar Bungalou com a productora sobretot enfocada a animació, il·lustració i animació. Al final ja portem 10 anyets. 10 anys ja. Sí, els hem fet aquest any. Molt bé. I res, una cosa porta a l'altra. Quan jo ja pensava que tirava quasi la tovallola a nivell de dedicar-me a la il·lustració, hi ha hagut aquest boom, hi ha una nova onada, una nova tendència d'utilitzar il·lustració, ja no només en editorial, sinó en publicitat mateix ho veiem. Jo quan era petit només veia animació a la tele amb anuncis de cereals o de mascotes, de coses més enfocades infantil. I avui en dia, clar, aquesta generació que consumíem això som els adults d'ara, i jo crec que es nota aquesta espècie de cultura, de base de cultura visual, i avui en dia poses publicitat, que al final és el producte de consum més directe. S'utilitza molt el codi d'il·lustració. Per exemple, aquesta campanya nova de Naturgy. Ah, sí que l'heu fet vosaltres també, no? Tot l'estil i tots els dibuixos que hem desenvolupat l'he fet jo. Perquè associem molt, o associàvem molt, il·lustració a món infantil. I en canvi també és per adults. Fins i tot l'àlbum il·lustrat intentem també des de biblioteques que s'obri al món adult. La novel·la gràfica. Autèntiques obres d'art d'àlbum il·lustrat que no només són per nens, o que fins i tot a vegades ni són per nens. Totalment, o tenen doble lectura, que funcionen a nivell infantil, però després els pares ho llegeixen i diuen, ojo, no hi ha... I de petit, com vas descobrir que t'agradava el món de la imatge? Suposo que devies ja dibuixar, no?, de ben petit. Sí, jo crec que tots els nens dibuixen, no? Al final és una cosa molt antropològica, expressar-se amb un llenguatge visual és el més bàsic, és la base de l'escriptura, no? Sí. I també és un llenguatge molt internacional, vull dir, no? Sí, tots l'entenem. La meva feina a mi la consumeixen a diferents països i no noto aquestes barreres que tindria si, per exemple, fos escriptor, que evidentment hi ha tota l'estructura de traducció i tal, però, clar, és molt més directe, sense intermediaris, el missatge que jo desenvolupo. Sí, és veritat, l'entenem tots a tot arreu, no? Hi ha uns codis que no necessiten traduir-se, no? I llavors de petit ja t'agradava això? Sí, jo crec que la clau és com deia el Puño, que és un il·lustrador
que fa unes conferències molt inspiradores, citava una que vaig veure recentment, com deia, un adulto que dibuja és un niño que s'ha salvado. Al final, el tio desenvolupava la conferència al voltant d'en quin moment deixem d'expressar-nos, no? Dibuixant o creativament, no? Qualsevol ramificació. I perquè també hi ha molta frustració de que diuen no dibuixes bé, no? Potser tothom dibuixa bé perquè tothom té la seva manera de dibuixar. Tothom dibuixa, totalment. Estic totalment d'acord, tothom dibuixa bé perquè tothom té, evidentment, quan treballes o evoluciones un estil, doncs vas trobant la teva marca, però tothom dibuixa. Llavors, bé o malament ja és una cosa molt oberta, molt ambigua. Cadascú és una qüestió de percepció. Jo he vist gent dir, és que jo no sé dibuixar, perquè clar, tenen el concepte de que hiperrealisme és dibuixar bé, tot el que s'assembli a la realitat, però al final el procés més complicat és el de l'abstracció, això ho hem sentit amb mil autors, que han passat per fases de més realistes, per exemple, i al final han acabat buscant la síntesi de com ells netegen el seu estil traient soroll que no necessiten. Exacte, o potser ja s'ha d'aprendre primer la tècnica i després gairebé desaprendre-la, no? Perquè llavors sorgeix l'artista que hi ha dintre. Per deformar és clau saber formar. Vull dir, al final per fer caricatura o disseny de personatges més cartoon o un estil una mica més extrem, has de saber exactament què estàs tocant, què estàs modificant del que entenem nosaltres com a figura humana o qualsevol altre element real. I llavors, com és el teu dia a dia? Tu treballes per Bungalou? Suposo que tens projectes a desenvolupar, però també tens la teva feina, entre cometes, solitària a l'hora de fer portades, no? Sí, ambdues són solitàries, en realitat. Sí, jo ara, des de l'any passat que estic treballant a casa, com molta gent. Com molta gent, exacte. Però ja és una pràctica que tenia bastant, jo ja l'estava fent. O sigui, al final necessito concentració i tinc els meus rituals, no? Jo treballo a casa i treballar a casa és una cosa molt complicada. Sí. Requereix una disciplina i un ordre que a mi personalment em costa bastant, la veritat, i intento obligar-me a complir un horari quasi d'oficina. Jo faig cada dia el mateix, em desperto, surto a fer el cafè, surto i entro de casa, per fer una petita marca de la claqueta, aquí comença la jornada laboral. I intento fer el mateix quan tanco, o sigui, quan tanco entre cometes, quan acabo dic, vale, ara em dono una volteta ni que sigui o baixo la basura. Qualsevol excusa és bona per fer una mica, vale, fins aquí, perquè si no es desdibuixa la línia que separa una cosa de l'altra i a vegades correm el risc que es converteixi en una feina una mica tediosa si envaeix massa el nostre espai personal. I és fàcil dir, ara faré el dinar, mentre a més faré la il·lustració. Sí, et despistes molt fàcil. I acabes no fent ni una cosa bé ni l'altra tampoc. I tant. M'agradaria parlar una mica de com vas començar a fer portades de llibres, perquè va ser una mica a partir de que tu fessis un experiment amb les xarxes. Sí, exacte, va ser una mica aprofitant aquestes plataformes que comentes, les xarxes socials, que ens donen l'opció, la manera fàcil i econòmica d'ensenyar la nostra feina al món, que era una cosa que és relativament nova. Quan jo començava era complicat, tothom et deia, t'has de fer un portfòlio físic, exacte, que és un concepte, i anar trucant portes i anar ensenyant les teves coses, intentar tancar reunions i poder ensenyar la teva feina. I això és una feina en paral·lel, quasi. No et deixa desenvolupar, concentrar-te en el que realment és important a la feina. El que jo feia era més com a hobby, com a una qüestió terapèutica, m'agrada llegir i alguns clàssics em feia il·lusió fer la meva versió, pujava a Instagram o Facebook, una versió dels viatges de Gulliver o Moby Dick. Tu dissenyaves la portada amb les teves il·lustracions? Sí, totalment fake. No m'havia encarregat ningú això i ho feia com a homenatge, com a fan art, que es diu ara. Sí. I llavors que vas fer Moby Dick, vas fer els viatges de Gulliver, què vas fer? Recordes quines portades vas fer? Parlant fa uns anyets, però el Viejo i el Mar el vaig fer, The Old Man and the Sea. Quina més? No sé dir. Però bueno, ja veus, clàssics de la literatura. Em feia il·lusió com d'alguna manera l'exercici era una mica no modernitzar-ho, però portar-ho una mica al meu terreny, coses que clar, no m'interessava fer versions
coses actuals, no? Era un joc, Era un joc fer aquesta... Però que també és una manera de que no només ho veuen aquí, sinó que ho veuen a tot el món. Clar. Al final els clàssics són coneguts per tothom. Clar, si algú fa una cerca d'allò, apareix potser la teva il·lustració d'aquesta portada, no? Aquest disseny de portada. Ara no crec, perquè fa molt temps i perquè no tenia molt seguiment i tal, però en el seu moment és una cosa que penso jo, no podré saber mai segur, però jo crec que anava... Però va ser una eina... Sí, algú va veure i va dir, mira, podria fer cobertes de llibre, perquè al final jo estic especialitzat en animació, que he estudiat animació i és el que he fet sempre. I llavors a partir d'aquí et van trucar, algú et va buscar i... A partir d'aquí van anar sortint cosetes, vaig començar com s'ha de fer tot, en petit i mica en mica, i anar fent amb molta il·lusió i... Ara ja em portes uns quants, com veiem aquí. Ui, això no és res. Això no és res. Quants en deus portar de llibres dissenyats? No t'ho sé dir. Molts. Sí, és que no em vull tirar a la piscina perquè no sé dir una xifra, però molts. Seria difícil de precisar una xifra. Molts. Vull dir, potser aquest mes n'he fet 5 o 6. Déu-n'hi-do, doncs calculem. No para, és un nivell de producció que no... De moment toco fusta que d'obrir, però no em puc queixar. Perquè la teva formació acadèmica, quina ha sigut? La meva formació acadèmica és una mica complicada perquè no havia les eines que tenim avui en dia a nivell d'il·lustració ja està enfocada a treballar en digital, o el que jo realitzo avui no té res a veure amb el que s'estudiava si jo hagués escollit un camí d'arts o d'il·lustració Belles Arts o tradicional. A mi m'interessava el món del disseny. Tenia aquestes dues vessants, il·lustració tradicional i disseny gràfic, gràfic purament. A partir d'aquí és on vaig anar descobrint. Jo vaig començar amb art gràfic, m'interessava el disseny gràfic enfocat també a més a món editorial o impressió o tal. Allà vaig descobrir, a la mateixa escola, havia uns petits cursos que feien que era només com d'iniciació a animació en flash, que en aquella època estava començant a funcionar, que ara ja ni existeix, però era com algo tan nou i tan que jo volia saber de què anava això, i vaig dir, anem a provar. De l'animació en flash vaig descobrir que el disseny web és una cosa que vindria i que vindria molt fort. Vaig encertar perquè va venir. Sí, i tant. I del disseny web i animació en flash, vaig entrar a BAU, a l'Escola BAU de Barcelona, que està vinculada a la Universitat de Vic, que tenien un màster molt interessant enfocat que es deia comunicació multimèdia. El que passava és que en aquella època encara estava una mica verd el món motion graphics, animació, il·lustració, tot junt, i era una mica com que tocava moltes coses. Tenia classes de programació, vaig fer un joc de billar amb Lingo, coses que ara ja ni s'utilitzen, i tenia una mica aquesta sensació. Per això jo sempre penso que ara sí que és un moment rodoníssim, vull dir, les eines que tenim... Jo treballo de professor amb la Bassat, de direcció d'art, i sempre els dic als alumnes que és el curs que estic fent, per exemple, que n'hi ha molts, però precisament el que conec, parlo amb coneixement de causa perquè estic de professor, és que a mi m'hagués agradat fer. Ah, sí? Clar, i això no existia. I això, vaig agafar una mica el que m'interessava de cada cosa, per això vaig tocar molts pals fins que vaig anar caient on a mi... Però potser també era la manera de descobrir i descobrir-te, no?, el que tu volies fer al final, no? Perquè a vegades seguir una formació molt lineal i molt traçada no et porta on tu vols, no? Tu has hagut d'espigolar de diferents llocs, no? Totalment. Fins a arribar. Perquè t'agrada molt el treball amb les mans o prefereixes ajudar-te de l'ordinador? No, soc molt... O sigui, tot el que faig és digital, Tot el que treballo és digital, però amb trampa. Sí. Totalment. Jo m'escanejo textures, em faig els meus pinzells, me'ls treballo en Photoshop. Avui dia, de fet, estic preparant... Igual ho parlem més endavant, però a l'streaming i aquestes coses estic fent petits workshops de com fer-ho, perquè al final jo crec que t'obre tot un món controlar els dos, poder utilitzar les dues tècniques o mesclar les dues tècniques. Hi ha coses que segurament semblin més digitals i estiguin fetes a mà, i a l'inrevés, perquè al final es desdibuixa una mica la línia, que la tècnica et limita.
parlem una mica dels llibres. Vinga. A veure, el primer va ser aquest, no? El Gorg Negre, el de la Margarida Aritzeta, que és un llibre juvenil. Aquesta és la primera coberta que vaig fer per una editorial. Explica-me-la una mica. Per Grup 62. Bueno, té uns anyets ja, tampoc et puc explicar com si tingués molt fresc, però la idea era ficció medieval, històrica, i ho estava patant al Juego de Tronos. Clar. En aquella època, i aquest tipus de coberta del gènere, per ser així parlant molt en brut, vaig fer una mica de... Em tiro una mica el rotllo, perquè vaig fer una gran anàlisi, vaig passar per l'FNAC, vaig mirar 4 cobertes i vaig veure una mica el rotllo. De quin pal van, no? I vaig detectar que s'abusava una mica, que a vegades és una eina útil, no? Que sigui coherent amb el gènere, però en aquest cas ni era la idea a nivell comercial competir amb aquest tipus de llibres, i crec que era interessant sortir dels tons foscos, sí, exacte, de tons foscos, aquest tipus de coberta, tampoc la vull... En molt llibre juvenil solen abusar bastant d'això. Sí, aquest tipus de collage, amb tons molt foscos, amb el foc, l'espasa, els metalls, amb una il·luminació molt realista. Són com trets característics del gènere. Llavors has fet tot el contrari. Vas fer el contrari. Un color molt pla, o sigui, és vectorial, és il·lustració vectorial, que és una cosa que ara, per exemple, no faig. Està dibuixat en flash, això ho vaig fer en flash. En flash? Sí, m'agradava... Hi ha una eina, això és una fricada el que estic explicant, hi ha una eina del flash que et suavitza el traç, no? Tu fas un angle una mica, que et tremola una mica el pols i te'l corregeix una mica, i em vaig voler beneficiar d'això i vaig fer un flash exportant després en alta resolució i treballant en Photoshop la textura i el color, però la línia és flash. I es nota, ara ho veig així de prop i es nota que està així com molt estilitzat. I a part és el Gorg negre i tu has fet clar. Exacte, i el paisatge nevat, així hivernal, i que va evidentment amb el contingut del llibre. I també em van donar l'oportunitat de treballar el lettering del títol i és el primer que vaig fer. I el lettering també és teu, el que és la... Tot és teu. Sí. I aquest va ser el primer. I aquest va ser el primer. I llavors també m'agradaria comentar els del Pere Calders, perquè són Premi Junceda, no? Sí. Poca broma amb això, no? Sí, Premi Junceda 2018, em sembla. 2019, em sembla que és. 2019, tu sabràs millor que jo. Segons el que he vist, D'acord, doncs 2019, segur. El millor llibre il·lustrat. Són 2 volums. Aquests 2, sí. És bueno, a Rosa dels Vents, el deixo per aquí, Sí. Van preparar aquest projecte on recollien tots els contes, tota la història de Pere Calders, que no és poca cosa, incloent alguns contes que no s'havien publicat, perquè els va fer des de l'exili a Mèxic, aquí no els van deixar publicar, i és com la primera edició on estan realment tots els contes de Pere Calders. Em va fer molta il·lusió perquè al final és un autor que... I tant. I a més aquí és la portada i tot l'interior, no? Sí, són llibres il·lustrats. De fet, la idea com eren 2 volums, la idea de la coberta i la contracoberta és el mateix punt de vista des de davant i des de darrere del personatge. Si tu veus la primera... aquests dos. En Pere mirant per la finestra des del seu estudi, que em vaig documentar de la màquina d'escriure, el model que... Sí, la làmpara i tot, perquè hi ha un documental molt xulo de Pere Calders i es veu el seu estudi, la seva oficina, i vaig mirar més o menys. Em vaig inspirar en el seu despatx. I el segon volum veiem des de fora en Pere mirant per la finestra el seu món, no? Molt de linear, això de... el que mira per la finestra. Sí, clar, tenim la cara i la creu, no? El món imaginari, no? El despatx i el món, la finestra oberta al seu món imaginari. Exacte, sí. Que d'aquest punt unir, bueno, Calders. Calders, total, sí. Bueno, i llavors quan et donen un llibre per fer això, aquesta feina, clar, primer és llegir-lo, evidentment, no? Sí. Llavors llegeixes i comences a deixar anar... Sí, en el cas dels contes de Pere Calders, és un projecte que estic molt agraït que m'hagués sortit, perquè em va donar l'oportunitat de redescobrir a Pere Calders, que potser l'havia llegit en una època que no vaig saber gaudir tant dels matisos dels seus contes, i
i vaig reconnectar amb la seva obra. Bueno, és dels pocs que et puc dir que m'ha llegit tot, perquè vaig acabar la feina i encara no havia acabat i vaig seguir, o rellegir, vull dir, vaig trobar una petita connexió amb la meva feina a nivell d'il·lustració i tal, amb les seves històries. Té un to també murakamià, aquesta cosa de realisme màgic, no? I em va agradar molt, i de fet no et sé dir si potser és que no és que la meva feina tingui una connexió amb la seva obra, sinó que crec que m'ha influït, perquè va ser un llibre que vaig estar bastant temps treballant i cap aquí, a tot l'interior i adaptar-me a uns contes que són... Clar, per on ho agafes? N'hi havia alguns que dius «Buah, és brillant, però ara què? Què faig amb això?» Sí, no ho posa fàcil. No. No, però alhora és això, que et fa entrar en un joc interior supermaco. Sí, que ho gaudeixes, que dius, un petit repte a cada pàgina, no? Clar. I després hi ha aquests d'aquí, de Blacky Books, que hi treballes bastant amb Blacky Books, no? Amb Blacky treballo molt, sí. Hi ha aquest de la Fatoumata que ve, el Libro de la Luna, no? Hi ha dues versions d'aquest llibre, per exemple, com a curiositat d'aquest llibre, és un llibre sobre la lluna. Hi ha la versió amb la lluna plena a les guardes i la versió amb la lluna que va decreixent. Sí, de moment hi ha aquestes dues. I segons on ho compris et toca un o l'altre. Mira, una curiositat més de... Sí, està bé. Cuiden molt, Blacky Books és una editorial que cuiden molt el llibre objecte, que és un concepte que són uns grans responsables de que jo ara mateix, per exemple, tinc tanta feina, que és que vam passar una etapa, no sé com dir-ho, que es primava molt la producció ràpida, també els hàbits de consum de la gent, i pel que fos es produïen més llibres de butxaca, o potser llibres més de llegir, pim-pam, portar-ho a sobre, sigui còmode i pràctic. El que ha passat amb el fenomen dels e-books, el boom digital a nivell comercial, els audiolibros i tot això, és que ha sacsejat una mica la disciplina i s'inverteix més ara en llibres objecte, llibres regal o llibres que t'agradi tocar, t'agradi tenir, i Blacky Books jo crec que és un dels grans referents d'aquest país. Perquè clar, davant d'això, un llibre digital, és que clar, això t'està donant una altra informació que la pantalla no te la donarà. Totalment. I és molt més càlid i molt més agradable. Que el valor de l'obra i el contingut és el mateix, o sigui, evidentment. Però clar, si a més tens un punt a favor de... I hi ha una part que és important a les cobertes de llibres de marca, no? Al final, si no fos realment important, les pel·lis de Hollywood sortirien amb un cartell diferent a cada país, no farien aquesta feina hi ha una feina que embolica tot això, que li dona una entitat diferent, que no pas si no ho tingués. Jo el que veig és que fas unes il·lustracions molt poètiques. Jo no sé com et definiries tu, però així, des de fora, el que veig és molta poesia, molt món interior i molta calidesa. No sé tu com et veus quan tu veus aquesta feina. M'ha agradat molt, com ho has dit. Sí, aquesta calidesa i és aquesta... Sí, busco... És premeditat, busco tocar algunes tecles. M'agrada... He tingut diferents etapes a nivell estilístic, vull dir, cadascú busca... Normal, com tots els que fan feina artística. Exacte, són diferents fases i experimentes, proves, et trobes còmode un temps, després et canses i proves. Funciona així. Sí que ja fa un temps que estic còmode en aquesta faceta, que crec que és per on vas, no? Sí, perquè és el teu segell, o sigui, veus això i li veus una harmonia. Sí, a nivell de tècnica jo crec que jo personalment em sento capacitat per jugar amb uns marges, a nivell de tècnica, fer un més infantil, de fet he fet un parell de contes infantils que no els he pogut portar, però vull dir que m'hi sento còmode i m'agrada experimentar i m'agrada provar i sortir de la zona de confort, m'agrada. Jo sempre ho recomano, la versatilitat és molt clau en una feina així, poder adaptar-te, perquè és que si no faràs 3 cobertes i ja està. Repetiràs. Quan hi hagi una que s'hagi vist molt, ja no en faràs més, no hi ha més. Llavors, m'agrada això, però sempre mantenir un punt, m'agrada posar la marca, o vull pensar que aconsegueixo posar la marca amb aquestes petites tecles emocionals que jo sempre dic, sempre faig comparacions amb la música, sempre dic que les cançons
molt amunt, que sembla, no? Cantades molt amb molta tècnica i molt a tope, no sé com dir-ho, no emocionen perquè no hi ha contrast, no hi ha diferències. Quan tu una cançó l'aconsegueixes mantenir amb un nivell més íntim i de cop entra en un estribillo, hi ha dues parts que diferencies molt més, hi ha molt més contrast. I és quan et dona aquest subidon, quan entren parts de la cançó que t'emocionen i altres parts no. Jo intento traslladar això a nivell visual i busco tecles emocionals que puguin tocar a l'actor, a l'espectador, depèn de... Hi ha d'haver cap, estómac, cor, en diferents moments, exacte, buscar una mica traslladar les emocions que el llibre et pot aportar amb una imatge o amb diverses, en el cas dels llibres il·lustrats. I algú que es vulgui dedicar a aquesta feina, què li recomanaries? Per exemple, jo penso, tota aquesta part d'ensenyar les coses a través de les xarxes, de llançar-se una mica i dir, vinga, jo... Sí, jo crec que ara això és clau. O sigui, ara mateix jo hagués de començar un altre cop. Jo el consell que em donaria a mi mateix és sobretot, el primer de tots és tenir molta paciència, és una feina de descarregar a fons, és una professió que no dius, vinga, va, em dedicaré a la il·lustració i demà passat trucant per un best-seller, això no passa, o passa molt poc. Però molta paciència, aprendre a estimar el que fas, perquè no és una professió fàcil, i com qualsevol que estigui vinculada a expressions creatives, d'anar construint un puzzle en peces molt petites i anar fent, i sobretot també això, enfocar-se molt a la marca que un vol ensenyar. Tenim l'oportunitat avui en dia de que les xarxes socials o diferents vies o canals et donen la facilitat d'ensenyar la teva feina al món, no ens aprofitem. Jo ja va haver un moment que vaig pensar, a ningú li interessa que esmorzo o si vaig a fer footing. Vaig començar a utilitzar Instagram, que és potser la xarxa social més enfocada a lo visual, per ensenyar la meva feina. I jo crec que és un dels grans ingredients de la recepta de que jo avui estigui comentant això. I després suposo també la versatilitat que tu tens en la teva vida professional, no? Sí. De fer animació, motion gràfics, disseny, il·lustració, ser polivalent una mica, no? Dins del teu àmbit, però trobar diferents vies d'expressió. Sí, jo crec que sí. I és molt fàcil, a més, caure en el... trobar un estil, acomodar-te en un estil que t'agrada i això és el que faig. Veig que a la gent li agrada, no? Quan veus que a la gent, això ens passa, el ser humà vol agradar. Quan tens un feedback generalment positiu amb un estil concret, és fàcil apalancar-se, entre cometes, amb això i doncs això és el que faig. Vull dir, no perdre mai les ganes de jugar i de provar, i aquí anava una mica el que et comentava de la conferència del Punyo, de no perdre aquesta cosa de jugar, de dibuixar per divertir-te i provar, i que al final el que fèiem de petits quan dibuixem tots, més que dibuixar, no és una qüestió estic dibuixant, sinó és què està passant al teu cap quan dibuixes. Estàs creant històries, estàs inventant personatges, estàs creant mons, tota una cosa que està funcionant, una maquinària que és la que no hauríem de perdre, de deixar d'utilitzar o deixar que s'oxidi. Doncs endavant amb la feina. Suposo que ara estàs ja fent 1000 coses, no? Es pot dir què estàs fent ara? Sí, crec que sí. A veure. Crec que sí. Hi ha coses que sí, segur, que és que, per exemple, ara acabo d'acabar un conte infantil que es diu Just a Thought, només un pensament, que l'he fet amb l'escriptor Jason Grull, ja n'havia fet un anteriorment amb ell. És que a més, i espero fer-ne més, perquè m'agrada molt treballar amb aquest autor. Té una sensibilitat especialíssima en connectar amb el públic infantil. Ja vam fer un llibre que es diu Everything is Connected. Nosaltres l'hem publicat originalment als Estats Units, a tot el territori dels Estats Units. Ell és de Denver, de fet. Amb Penguin, amb Shambhala, que és el segell editorial i distribució de Penguin per tot el territori dels Estats Units. I fa relativament poc m'han dit que l'han traduït a polac, italià i espanyol, o sigui que ara es podrà... Aviat el podrem... Tot està connectat i es podrà... Exacte, i estarem connectats. I estarem connectats, exacte. I ara el Just a Thought, que és el nou que hem fet, l'he acabat aquesta setmana. Li falta el codi de barres i ja està per imprimir. Ja està, ja tirarà. Molt bé. I suposo que publicitat amb un galau segueixes fent coses. Sí, acabem de fer... Faig un resum així molt ràpid perquè em fa molta il·lusió. Acabem de fer la segona... No sé si coneixeu l'espot que han reeditat la cançó de Colacao. Ah, no?
amb el Manu Guix, no sé si coneixeu, vam fer la cançó nova de Colacao, que és actualitzar-la, posar-la al dia a nivell de, clar, inclusiva. És el Colacao, desayuno i merienda ideal. Exacte, exacte, aquest gran hit, no? Sí. Doncs vam fer una petita peça d'animació amb llenguatge de videoclip, però enfocat en públic infantil. I ha funcionat molt bé a nivell comercial i ja estem fent com una segona versió. I de nivell editorial, doncs seguim. Seguimos para Bingo. Segueixo fent cobertes, estic treballant molt amb Univers, que és un segell nou d'Enciclopèdia Catalana. I una coseta amb Isabel Allende, que això sí que no sé si ho puc dir, però que m'agrada molt també, perquè vaig fer el Largo Pétalo de Mar i estic fent cosetes per Xile també. Jo crec que a nivell, veus, el que deia que t'obre portes. Isabel Allende, això fantàstic, no? Sí. Isabel Allende i Murakami jo crec que són els dos autors que a mi m'han obert més portes. Tenim un Murakami teu, no? Sí. Ostres, sí, que bé, quin plaer, això. No saps, i clar, jo no m'ho crec. El teu nom al costat del Murakami. Sí, no m'ho crec. I la felicitació de l'autor, aquestes coses a mi m'emocionen. Ostres, molt bé. M'emocionen ara, explicant-ho a tu. Sí. La veritat que no... O sigui, que Murakami i Isabel Allende t'han felicitat per la feina. Sí, quasi sempre. Amb els autors sempre tinc molt bon feeling en general. Fantàstic. Però en aquest cas, sent aquests noms tan... Sí, tan potents. Clar, Ignasi Font, dic, ui, em fa esta vergonya, t'ho fot aquí. Molt bé, home, això és un plaer també de la feina. Sí, és un premi. Molt bé. Doncs Ignasi, moltes gràcies per explicar-nos tot això. Estaríem 1000 hores més amb tu, perquè segur que de cada llibre hi ha una història darrere de quan ho vas fer, no? Però moltes gràcies per haver-nos atès. Encantat, moltes gràcies a vosaltres. Molta sort. Bueno, ja la tens. A veure, que duri. Però que duri molt. Moltes gràcies. Merci.